Hem aprovat el projecte de millora de l'accessibilitat del carrer Botànic Micó i ha estat una feina conjunta amb els veïns del barri. Hem incorporat demandes que tenien del projecte. Llavors, bàsicament, el projecte consistirà en la millora de les voreres entre el carrer Santa Anna tirant cap al barri d'Osona, que eixamplem la vorera, modifiquem la il·luminació, fem dos passos de vianants elevats per ser més segurs en aquest carrer i consolidem l'aparcament que hi ha just tocant l'escola, preservant la pista existent i fent un aparcament per cotxes ben delimitats. Aquest projecte és l'inici d'un projecte més gros que esperem que aviat tirem endavant, que és tota la consolidació urbanística d'aquesta zona del Marratet, que el que farà és invertir en tots aquests carrers colindants, consolidant-nos i millorant l'accessibilitat global de tot el barri.